Aquesta és la comèdia Purgatoris, que la companyia olotina La Funerària va presentar a principis del 2016. Gairebé 2 anys després estrenen la seva nova creació, que porta el nom de Malmón a l'esquena. Les funcions seran dijous i divendres a les 9 del vespre al Teatre Principal. Presenta un nou treball, la companyia La Funerària, que és una companyia que ja porta una bona colla d'anys de recorreguts, però que és diferent, és singular, té molta personalitat, en direcció d'en Xavier Ruscalleda. L'obra és una reflexió sobre el món on vivim i sobre com ens afecta tot allò que passa. El drama dels refugiats, malalties i guerres. És una crítica a la globalització i a l'individualisme, un pronòstic d'un futur negre gairebé catastròfic. Un espectacle de denúncia sobre la globalització, sobre la guerra, sobre, en fi, tot allò de dolent que té aquest món. Els actors garrotxins Pedro Carrizosa, Josep Jou, Irina Juli i Albert March interpretaran els 4 protagonistes sota la direcció de Xavier Ruscalleda.